evidentment nosaltres tenim una línia clara que té a veure amb l'autodeterminació i la independència, i ens lidera un sector de gent i no un altre, perquè hi ha sensibilitats diverses i aquí al ple estan recollides, i promourem cada dia, ja ho estem fent, l'autodeterminació, les llibertats, l'amnistia, la independència. Però creiem que el que està passant avui en dia a Catalunya va molt més enllà d'una reivindicació que és purament sobiranista o només sobiranista. És una reivindicació que ha caigut ja i d'una manera molt profunda en el terreny dels drets i de la democràcia, perquè ens sembla molt important els posicionaments de partits que van néixer republicans, com és el PSC o en Comú Podem, federalistes en molts moments de la seva història, i que sentim que estan perdent aquestes arrels de defensa de la sobirania dels pobles i de la capacitat d'exercir l'autodeterminació i de defensar un altre estat republicà, per favor. I nosaltres defensarem una Catalunya independent, però entenem que altres persones com a mínim visibilitzin això, perquè no s'està visibilitzant ni això. Posem aquí damunt de la taula el diàleg i posem damunt de la taula que el govern de Rubí promogui també aquest diàleg, que pugui no posicionar-se a favor o en contra de la independència, que potser no és això com a govern, sinó la capacitat de mediar, de negociar, de fer que la ciutadania se senti que forma part de la democràcia i que pot parlar i posar-se d'acord, que no són només dos blocs i que el poble com a tal és divers, però ha de poder parlar. I és que avui està en joc moltes coses, i estan en joc qüestions que va aconseguir amb molt d'esforç una generació de retornar allò que havia rebassat la dictadura, i que aquests dies estem vivint com a poc es tornen a esgarrapar aquests drets. I aquells que deien que es podia parlar de tot sense problemes són els que avui, per una qüestió no sé si de por o inseguretat, o perquè realment no poden oferir res per guanyar, o encara pitjor, no tenen res a oferir a la població, no tenen res a oferir en aquest país, doncs opten per vies repressives. Perquè nosaltres pensem més enllà de nosaltres mateixos, pensem en les generacions futures, perquè els que avui estem patint aquesta repressió, potser els que us ho mireu des del sofà o els que feu pactes de sang amb els hereus del franquisme, potser després ho patireu. O és responsabilitat del Partit Socialista quan el seu ministre compara la violència a Catalunya dient que ha estat d'impacte més gran que al País Basc, on hi ha hagut més de 800 morts. I el mateix que es nega a obrir una comissió d'investigació amb els casos dels atemptats de Barcelona. Allò sí que era terrorisme, i allò no es va obrir cap investigació. Mentrestant, a mi em sap greu dir-ho, però amb alguns que compartim lluites de carrer, lluites contra els desnonaments, lluites obreres, lluites per defensar els drets fonamentals, que també hi érem el 15M al carrer, o que ens solidaritzem o solidaritzeu amb causes llunyanes de dret a decidir d'altres pobles, avui no hi estigueu presents i la vostra absència és dolorosa. Em sorprèn aquesta vehemència en aquest moment, perquè des d'aquest grup municipal van fer l'esforç quan van rebre aquesta moció, com hem fet amb totes les mocions que tenen a veure amb aquesta qüestió, des de la distància ideològica de buscar un consens, i van fer arribar tant el grup d'Esquerra Republicana com el de la UP una versió modificada d'aquesta moció. Volem començar des del grup municipal d'en Comú Podem Rubí manifestant la indignació davant una sentència que trobem que és injusta i que creiem que genera un precedent inacceptable. L'espai polític que representem al respecte d'aquesta qüestió s'ha mostrat i manifestat i ha actuat també sempre en contra de la judicialització de la política, ho hem dit moltes vegades en aquest ple i en altres instàncies, en contra de la criminalització de la dissidència, el pensar diferent no pot ser criminalitzat, i a favor del dret a decidir del poble de Catalunya. Sempre hem defensat aquesta solució del referèndum dintre d'un marc de la legalitat, i aquí és probablement on surten les diferències. Compartim també el fet que hem de promocionar totes les mesures polítiques, institucionals i jurídiques que normalitzin la situació política, i això passa des del nostre espai polític, entenem, per la sortida de presó de les persones condemnades. Reivindiquem també el govern espanyol, com recull la moció, i nosaltres afegim també al govern de la Generalitat de Catalunya que segui a resoldre per la via del diàleg el que és un conflicte polític, que faci servir la política per resoldre allò que és polític.
I també compartim del que diu la moció la denúncia de les greus conseqüències que la sentència, entenem nosaltres, té sobre els drets civils i polítics del conjunt de la ciutadania, perquè aquesta sentència qüestiona drets com el de la manifestació, el de l'expressió, el de la lliure associació o, torno, el de la dissidència política, i a més, durant els últims dies, a més, hem vist una utilització, per dir-ho d'alguna manera, molt lleugera del terme terrorisme que no ens agrada. Vivim en un estat de dret, amb separació de poders, i l'actuació del poder judicial es desenvolupa des del respecte als drets i llibertats emparats per la Constitució, amb les màximes garanties i total transparència, tal i com ha reconegut en relació al judici i ha recordat també l'Associació de Jutgesses i Jutges per la Democràcia. La sentència s'ha d'acatar. Totes les sentències són opinables i el nostre estat de dret empara la llibertat d'expressió i els drets de reunió i manifestació d'aquestes opinions, sempre i quan es produeixin amb civisme, tolerància i respecte. És hora d'obrir una nova etapa, presidida pel respecte a la legalitat i a les institucions, i presidida també per una ferma voluntat de diàleg. El PSC continuarà treballant per la convivència en el si de la societat catalana i perquè es retorni a la política per cercar solucions a un problema que és eminentment polític. El poder segurament és el millor foc. A un estat democràtic, qui arenga, justifica i veu necessària la violència i el conflicte per defensar una idea, pensa que el relat ni s'ho mereix ni la idea es sustenta amb el diàleg, perquè no se'l creu, i això és totalitari. Certament se'ns va fer arribar una moció esmenada. Per mi va ser una sorpresa llegir aquell document perquè sentia que la resposta ja no tenia massa a veure amb la moció. De fet, em va sorprendre que es tatxessin tantes coses. La moció quedava absolutament desvirtuada. Aleshores, quan presentes una moció, te'n retornen una altra que desvirtua absolutament, o no al 100%, evidentment, perquè hi ha punts en els que estem d'acord, però desvirtua tant la inicial. Certament a mi la possibilitat de fer una contraproposta ho vaig pensar, però és que no sabia fins a quin punt tenia sentit quan se'ns tatxaven algunes qüestions que des d'en Comú Podem jo entenia que es podien defensar i que s'havien defensat, com qüestionar el règim del 78, defensar el dret a l'autodeterminació, recordant que les transformacions socials i la millora en aquest món s'han fet gràcies a la lluita de la gent, gràcies a les reivindicacions, que la llei s'ha transgredit una i altra vegada, que ho han fet les sufragistes per aconseguir el dret a vot, que s'asseien al carrer i paraven els cavalls de la policia i la policia les trepitjava, i elles es defensaven com ho fem nosaltres, amb l'autodefensa, que no és violència, és una altra cosa, i gràcies a això podem votar avui en dia, que ho ha fet el moviment obrer per aconseguir la jornada de 8 hores, que s'ha fet infinites vegades. Reconeguem que les persones hem transformat el món posant-nos davant del que se suposava era just i era legal, perquè consideràvem que aquella justícia i aquella legalitat no era legítima. I el senyor Moisés Rodríguez, és que això és tan senzill com votar. Fem un referèndum, és tan senzill com votar. Vostès diuen que no hi ha la meitat de la població catalana que vol viure en una república catalana. Votem, si és que no passa res, votem, si aquí és on el que estem, és el que defensaven vostès abans i el que ara estan reprimint, i ho estan. Les paraules seves, que són molt boniques algunes i evidentment la majoria no les compartim, s'han de poder realitzar d'alguna manera, perquè dir que dialoguem quan el senyor Sánchez es reuneix amb tots els grups polítics per resoldre una qüestió d'estat i on està la qüestió del conflicte no atén, doncs és una manera una mica estranya de dialogar, o quan no vol dialogar o seure's amb els representants legítims del Parlament de Catalunya, del govern de la Generalitat. Jo crec que aquell qui no condemna el conflicte té dues feines, i el que d'inici pensa que parlar i dialogar, fins i tot votar ordenadament i fer-ho bé, té una només. Llavors el que té dues feines és deixar de fer conflicte i després parlar, dialogar, votar, entendre's.